Hola, nens i nines. Voleu escoltar un conte? Sí? I què hem de fer per escoltar un conte? Hem de tenir els ulls ben oberts com una granota, les orelles ben atentes com un elefant i la bocota tancadeta com un peix, además de, com sempre, el culet ferradet. Teniu els ulls ben oberts, les orelles ben atentes i la bocota tancadeta? Sí? Idò, podem començar el conte d'avui. Han dit que la cosa anava de llaços. Vorem. Idò sí, surten llaços. Però crec que el llaç no és el protagonista d'aquesta història. El protagonista és aquest osset. Comencem. Ara em dic Joana. Ui, idò sí que hi ha llaçets. I aquest? Qui serà? Anem a veure. Ah, ja saben qui és en Martí. El Martí i l'osset Joan juguen junt tots els dies. Munten en bicicleta pel pati, planten verdures al jardí, mengen sàndwiches per dinar a la casa de l'arbre i berenen dins la casa quan plou. Nyam, que és de bo, això. Un dia, el Martí va veure que feia sol des de la finestra de l'habitació. «Hurra!», va cridar. «Apa, Joan, anem a jugar al parc!» Però l'osset Joan no tenia ganes de jugar. Què li deu passar a l'osset? «Sembles trist, Joan», va dir el Martí. «No t'amoïnis, anar al parc t'anirà bé». L'osset Joan no estava tan segur, estava molt trist. «Vaja, ni el gronxador t'anima. Què te passa, Joan? Explica-m'ho». «Si t'ho dic», va dir el Joan, «potser deixaràs de ser el meu amic». «Sempre seré amic teu, Joan», li va dir en Martí. L'osset Joan va respirar profundament i va dir: «Necessito ser jo mateix, Martí. Dins meu sempre he sabut que sóc una osseta i no un osset. M'agradaria dir-me Joana i no Joan». «I què trobeu?», que li va dir en Martí. «Era per això que tenies tanta pena?», va preguntar el Martí. «Tant se val, si ets una osseta o un osset. El que importa és que som amics». «Ets el millor amic que podria tenir», li va dir la Joana. «Com que ja te trobes millor», li va dir el Martí, «trucarem a la nostra amiga Ada. Rin, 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 ring. Hola, Ada, som al parc. Vols venir a jugar?» «És clar que sí, Martí. Acabo de construir el robot que tinc entre mans i vinc». I l'Ada va agafar el seu patinet i... Brum! «Hola, Martí! Hola, Joan!», va cridar l'Ada mentre s'hi acostava. «Hola, Ada!», va dir el Martí. «El Joan ha canviat de nom. Ara es diu Joana». «Quin nom més bonic!», va exclamar l'Ada. «Anem a jugar, Joana!» «Abans em canviaré el corbatí de lloc», va dir l'osseta Joana. «Sempre he volgut portar un llacet». «Molt bé, Joana, posa't allò que et faci feliç», va exclamar l'Ada. «Jo, ara que ho dius, ja no tornaré a posar-me el llacet perquè prefereixo dur els cabells solts». El Martí, l'Ada i la Joana van jugar tot el matí fins que va arribar l'hora de tornar a casa. «Ja quedarem un altre dia per berenar», va dir el Martí, mentre l'Ada pujava al patinet. Xum! «D'acord, portaré un amic», va cridar l'Ada mentre se marxava. «Adéu». El Martí i l'osseta Joana juguen tots els dies. Munten en bicicleta pel pati, planten verdures al jardí, mengen sàndwiches per dinar a la casa de l'arbre. I a que no sabeu què fan quan plou? Berenen dins la casa quan plou. I aquí teniu a la Joana, super feliç. I conte contat, conte acabat. Heu de pensar que l'important és ser sempre feliç. Adéu! Mos tornem a veure en el setembre. Adéu!